Aquí avui tenim en Bob, que és un convidat molt especial. Bob, bon dia. Avui No em contestarà, no em triomfamos. contestarà. Fa pinta de ser tranquil·la, per això. Sí. El Bob és un gos d'assistència judicial que el que fa és acompanyar a les víctimes de violència masclista als jutjats de Tarragona abans d'entrar a declarar, no? No ha format part. De fet, ell... Alexa, bon dia a tu també, eh? Sí, gràcies. Em passa molt això, sempre saludem Quan el primer Bob, al no? Bob. Primer. Sí. Bueno, ell ha format part d'un programa pilot que s'ha fet a Tarragona. Efectivament, sí que l'ha fet la Fundació Affinity. I amb la nostra col·laboració, per veure quina influència tenia positiva, això partíem d'aquesta idea, no? Que seria una influència positiva en 10 víctimes que anaven a declarar, estarien amb el Bob, i 10 víctimes doncs, seria el procediment habitual. No? Abans de tot, explica'm quina és la història del Bob, perquè el vau recuperar d'una gossera. Sí. Jo soc veterinària de formació i bueno, la meva feina doncs, treballo a un centre d'acollida i el Bob va arribar allà. Llavors, al projecte Tan Amigos el que fem és intentar rescatar gossos que han tingut una altra vida en un altre moment, una segona oportunitat, i convertir-los en gossos de teràpia, a vegades en gossos d'acompanyament o en gossos de família, moltes vegades. I el Bob va ser triat per acompanyar-nos en aquest viatge. Clar, com detectes que el Bob té unes qualitats especials que el fan diferent per poder ajudar-vos en la vostra tasca? A veure, al projecte Tan Amigos tenim una sèrie de maneres de veure que un gos ens pot interessar. Sobretot fem test dintre de la gossera i fora de la gossera també els hem de fer, perquè no és el mateix. Un gos quan arriba allà té una situació d'incertesa, de pors, necessita un temps per recuperar-se quan surt d'allà. Però el que se li veu sobretot d'inici és unes ganes d'estar amb gent per sobre d'altres coses, i després hem de veure que no tingui grans pors, que el dia a dia sigui còmode per a ell, que ara pugui estar aquí sense cap tipus de problema, o estar a un jutjat, o estar... Exacte. Si ell estés ara necessitant ser ordenant-li coses, doncs estaríem fent bé la nostra feina. Ell treballa perquè vol, ell va a un geriàtric i treballa. És gos, fa el que sap fer. Si jo el portés a un altre lloc que no li agrada, no estaria ben triat. Clar, però s'ha de tenir una bona intuïció, no? Bueno, són anys de feina, ja... Perquè pot ser que després un gos no et funcioni com t'esperaves? Generalment no ens equivoquem, excepte que no li agradi treballar. O sigui, que a un gos no li agradi aquest liu. Ara vaig a un geriàtric, ara vaig a un centre de paràlisi, avui veig nens, avui veig gent gran, avui vaig a un plató o a un jutjat, no? Hi ha gos que li agrada ser gos de casa, gos de família, i tenir el seu cercle d'amistats les justes, que no li agrada compartir el seu temps amb la humanitat sencera. Doncs el Bob és més aviat d'aquests altres, no? És el que el fa apte per treballar i acompanyar. Com es troben aquests gossos? Sempre és en gosseres, com el cas del Bob, o poden ser... En el nostre cas sí, perquè triem animals adults. Però clar, també per l'altre costat és més difícil, perquè no els has pogut educar des de petits. Això és una cosa que nosaltres, els veterinaris, repetim molt, que l'adopció és una bona opció per tothom, perquè quan tu veus un animal de 2 anys ja tens un animal fet, amb un temperament molt clar. El temperament és igual que en les persones, no canvia. L'educació després pot modificar coses i ja saps una mica per on aniràs, no? Ja tens un temperament fet i si l'adecues serà un gos que funcionarà. Però després l'hem de provar fora, hem de veure aquesta manera de ser seva, que vulgui compartir la seva vida amb molta gent o amb poqueta. Parles d'adequar-los, o sigui, també una part d'ensinistrament. Sí, una mica. L'ensinistrament ens permet tenir control de la situació, però poca cosa més. I les habilitats una mica també, no? Si ara li puc dir al Bob que segui, que s'estiri, que em doni la pota, però són habilitats que m'ajuden al seu dia a dia i per fer la teràpia, no per mantenir-lo controlat. El control, sobretot, es aconsegueix quan un gos està adaptat a la situació. Parlem del projecte que feu pel que fa a l'assistència judicial amb víctimes de violència masclista, d'on surt la idea, i crec que a més tenies 2 candidats, el Bob i un altre. Sí. D'inici jo vaig presentar dos possibles candidats a la Fundació Affinity, que és d'on va sortir la iniciativa. Affinity, que no té seu a Tarragona, no, és una fundació, sí.
I com que el projecte es feia a Tarragona, jo vaig presentar 2 candidats. Un d'ells es va descartar per qüestions de salut, no era un gos que en aquell moment ens donés confiança perquè són projectes molt llargs, i vam triar el Bob, que era un gos en principi que entrava molt bé d'incògnit als jutjats. Sí? Per què? Bueno, era un... Entrar per primera vegada a un jutjat, un gos, és una situació prou complicada, no? És un mitjà que no és habitual trobar-se un gos. Per això mai portava el típic arnès que t'esperes veure, no? L'arnès, el del projecte Tan Amigos, és aquest, però em comentaves abans quan ens hem conegut que no els arribeu a posar, no? No. Normalment, el que m'interessava en aquell moment quan entrava és que ningú sapigués que aquell gos estava treballant i que no es notés massa que estava fent alguna cosa per allà, perquè distorsionava la gent que està allà amb un nivell d'estrès elevat i ens havíem de fer una mica invisibles, havíem d'entrar. I després, quan ja es trobava amb la víctima, tota aquesta superfície de gos per tocar, molt millor sense arnès, sense traves, sense res, no? I, bueno, ells sempre treballen així. Com reacciona la víctima ara? Perquè ja teniu una certa experiència, m'has dit que heu estat amb 10 víctimes diferents, però al principi, quan et trobes un gos a un lloc on no te l'esperes, i a més que va a ajudar-la... Bueno, ells sabien que trobarien, hi havia un consentiment, se'ls demanava si volien participar o no. La pregunta ja els hi devia estranyar, no? Perquè és un projecte pilot, no? No és una cosa que estem acostumats a veure. L'àmbit és un àmbit que té uns protocols molt clars, que la gent s'ha de fer d'una manera molt cuidada respecte a la víctima, perquè normalment la víctima arriba estressada, amb angoixa, i no es pot afegir més situacions angoixants, no? Havia de sumar, el Bob havia de sumar. Nosaltres sí que partíem que si una persona li agrada el gos i vol participar es trobarà bé, però vam veure coses molt boniques, Com per exemple? Molt maques, doncs que moltes sessions d'acompanyament van acabar amb un selfie o amb una fotografia de record, cosa que no és gaire usual sortir del jutjat i voler recordar aquell moment, no? O inclús quan per circumstàncies alienes hi havia la vista o el judici oral, la declaració s'ajornava i havien de tornar un altre dia, que això suposava un altre dia d'angoixa, doncs l'altre dia tornaven més contentes encara amb premis per al Bob, amb palitos, amb bacon, amb coses per Bob, perquè ja volien veure el Bob. Ja havien parlat a la família del Bob, tothom sabia que anaven a veure el Bob i era bonic. Si et sembla, més enllà de totes aquestes anècdotes que m'estaves explicant, que han contribuït encara a satisfer més l'objectiu del projecte, parlem de dades i ho fem amb una trucada que tenim preparada. És el Salvador Miquel, que és el cap de serveis d'execució penal del Departament de Justícia de Tarragona. Salvador, molt bon dia. Molt bon dia. A veure, explica'ns com és el Bob quan treballa amb vosaltres que treballeu amb la justícia, però clar, també amb les víctimes. Doncs l'experiència d'incorporar un gos en un espai com és el d'acompanyament a les víctimes en l'assistència a l'acte de judici ha estat tot una grata i sorprenent descoberta per l'efecte que ha comportat la seva presència a nivell de crear un clima molt més amable, un clima molt més distès del que acostuma a ser aquest moment i aquest espai en què la víctima ha d'afrontar una situació sovint poc agradable per ella, no? Salvador, havíeu fet mai alguna iniciativa similar, no dic amb gossos, però amb altres coses, elements que poguessin ajudar a relaxar l'ambient quan vingui una víctima, per exemple, en el cas d'una víctima de violència masclista? A veure, des del Departament de Justícia tenim un programa tècnic i uns professionals que la tenen, que és justament el d'assistir a la víctima a l'acte de judici, no? Des de l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte
hi ha uns tècnics que atenen tot aquest procés d'acompanyament en el moment previ a la celebració del judici, durant la celebració del judici i després d'haver celebrat el judici. Incorporar en aquest programa, en aquest servei que estem ja oferint, la participació d'un gos en el moment previ a l'entrada de judici i en el moment posterior a la celebració del judici ha estat el que hem estat estudiant durant un any amb la gent de la Fundació Affinity, amb la inestimable col·laboració de l'Alexia i que és el que us està explicant ella en aquests moments. De fet, ja crec que teniu una comparativa sobre 20 dones que han estat 10 amb el BOP i les altres 10 que no, i els resultats, com deies abans, són molt favorables. Sí, els resultats clarament des de la càtedra de la Fundació Affinity han pogut constatar i s'ha fet evident l'impacte que té en quant a reduir el nivell d'ansietat, d'angoixa, d'estrès en el grup de víctimes que van participar amb l'acompanyament del BOP, l'acompanyament d'aquest gos d'assistència judicial en aquest moment previ al judici i en el moment posterior al judici. Sí, això ha estat així. No sé si ho estàs veient, Salvador, però és que el BOP està tan bé, li ha agradat tant al plató. Escolta'm, moltíssimes gràcies, molt bon dia i felicitats per aquesta iniciativa. Gràcies a vosaltres i a disposar. Molt bon dia. Alexia, m'estaves explicant els resultats que hi ha hagut més emocionals, els que heu pogut palpar allà. Quant de temps està la víctima amb el BOP? A veure, el tema, quan es va dissenyar el programa, es buscava també vigilar molt el benestar de l'animal. No podíem... I es van pautar uns temps que d'inici havien de ser uns 40 minuts de treball del gos, no? Però els temps als jutjats no se sap mai, saps quan entres, no ho teníem massa clar. Però el temps ja va deixar de ser un problema quan el BOP es va trobar amb les víctimes de veritat. O sigui, quan es va trobar amb una persona que plorava i tenia angoixa, ell es va... Bueno, com ara, tu pensaries que ara està treballant al BOP? No. Doncs ell estava així. O sigui, a més, la persona que estava amb el BOP tenia una bossa amb premis i que li anava donant i, clar, per ell no era feina. O sigui, no tenia ganes de marxar. És com un joc, no? Sí, no hi havia problema. Quants gossos teniu entre tots els projectes que dueu a terme pel que fa a ajuda a persones? Sí. Diferents teràpies? Sí, uns 17 o 18 animals. Sí, tenim els jubilats, que ja, clar, no sabem l'edat, per exemple, no sabem l'edat del BOP. Podria tenir 9 anys, com podria tenir-ne 7 i potser demà ja no pot treballar. I, clar, tot això no ho sabem ni la vida que ha portat. Això ens porta a tenir un número molt elevat de gossos perquè se'ns jubilen ràpid. Això també té aquest punt. Doncs, Alexia, un plaer tenir-te avui al programa. S'ha portat bé, no? Jo crec que es mereix un premi. Aquí els tenim. El voldrà? Bob, jo crec que sí. Sempre vol premis, no? Bob, què et sembla si... A veure? Què? Tenim interès? Sí que en té. Va, doncs jo crec que es mereix el premi. Bob? Bueno. Molt bé, Bob. Que vagi molt bé i, com li deia al Salvador, felicitats per aquesta iniciativa que ajuda tantíssima gent. Moltes gràcies. El que li agrada molt als premis també és l'Oriol, però avui no sé si se l'acaba de mereixer. Oriol, jo vaig fent... Els estàs destrossant el producte estrella d'avui. Perquè farem un trinxat de col, jo vaig fent... No es fa així el trinxat o què? Veus, sí, no li donis la raó perquè sí, no li donis la raó. No, que hem de fer una pausa per la publi. Fes. Ves fent tu. Jo durant la pausa ho tinc trinxat. Vinga, va, fins ara.